les coses que crec que s'han de tenir en compte, almenys per la meva experiència, és que funcionen molt bé aquelles activitats que permeten destripar la tecnologia, entrar en les entranyes, veure què hi ha, obrir les caixes negres del software, de l'hardware, de com estan fets els objectes i sempre enfocar les activitats com fossin indagacions, investigacions, perquè puguin generar aprenentatges més complexes i atractius i que les persones que participen puguin configurar el seu propi aprenentatge i generar artefactes, sistemes, objectes que siguin rellevants i significatius per ells i elles. Nosaltres treballem, pensant en presons, treballem a nivell de nou centres que estan en diferents punts del territori. Penso que la jornada té una mica aquesta importància, no? És trobar-nos tots, la gent que està treballant en diferents punts de la geografia, en un lloc fent coses similars i a partir d'aquí poder crear entre ells relacions que poden créixer durant l'any, no? Entre jornada i jornada. No és fàcil treballar en un entorn penitenciari i a la vegada és un entorn que és molt necessari fer aquest tipus d'accions, aquest tipus de capacitació entre els interns perquè tinguin aquestes competències que els permeti una integració el més ràpida i el més suau possible un cop tornin a la vida, a la seva vida quotidiana i diària. Ara hem de normalitzar una cosa que és més difícil, que és la possibilitat de que hi hagin dispositius mòbils, no? Jo penso que aquesta és el gran repte, no de mesos, sinó d'anys vinents.